Hola, benvinguts a la presentació al canal de la Infanta i l'àrea de la Remunta, reflexions i alternatives al planejament actual. En aquesta presentació parlarem d'urbanisme, de l'economia associada a ell, enfocats a l'àmbit de l'àrea de la Remunta, a l'Hospitalet de Llobregat. Us parla Fran Villascusa, arquitecte tècnic i superior, i bueno, comencem. Bàsicament tenim dos actors principals en confrontació. El canal de la Infanta, canal de reg que va suposar una revolució per convertir l'Hospitalet en la ciutat que és avui dia, i el projecte urbanístic de l'àrea residencial estratègica de la Remunta, que preveu construir 800 habitatges, destruint l'últim tram conservat del canal de la ciutat. La Medusa, la primera resta romana trobada a la ciutat. Com si fos una profecia, la ciutat ha transformat en pedra i ciment tota la seva verdor sota la seva mirada. Tot i això, tenim esperança. Han canviat les regles del joc al nou paradigma, i d'això s'han adonat moltes persones, entre elles l'alcaldessa de l'Hospitalet, Núria Marín, que ho ha deixat ben clar en diferents mitjans. Donem una ullada a l'àmbit de l'àrea residencial estratègica de la Remunta. Es tracta d'una àrea fragmentada, dividida per les vies de Renfe, que ocupa una superfície aproximada de 10 hectàrees. En un inici els terrenys eren de cessió gratuïta, però el govern central en últim moment va fixar un preu de compra a preu sota mercat de 17 milions d'euros aproximadament. Topogràficament tenim una part elevada que pertany al Samontà i una part planera que pertany a la Marina. Aquest fet propicia l'aparició d'una riera. És un terreny verge, sense pràcticament densitat edificatòria i amb molta riquesa de patrimoni. En aquestes dues imatges panoràmiques de la zona podem entendre millor l'àmbit d'actuació. Situem referents importants: Can Boixeres, Can Mercader i patrimoni. Analitzem el planejament actual destacant punt per punt les seves característiques, tot valorant-les en positiu o en negatiu. Més endavant explicarem el perquè de cada valoració i amb una crítica constructiva. Es preveu un 80% d'edificabilitat amb ús residencial i un 20% per equipaments i serveis. Positiu. La construcció d'aproximadament 800 habitatges, negatiu. Les paraules de l'alcaldessa Núria Marín en defensa de l'àrea, negatives. La construcció d'un edifici destinat a hisenda, negatiu. L'ampliació del parc de Can Boixeres, punt de difícil valoració, finalment s'ha decantat per un vot negatiu. La creació del pas de vianants de Can Boixeres fins al carrer Miquel Peiró ens sembla positiu. La conservació de la masia protegida pel Pla Especial de la Protecció del Patrimoni Arquitectònic i la conversió en equipaments ens semblen positius. La renovació de la plaça de la Remunta, positiva. La prolongació de l'avinguda Josep Tarradellas ens sembla molt negativa. La creació d'una plaça dura, de zones verdes privades i la fragmentació de les zones verdes ens semblen molt negatives. L'enderroc de determinats edificis del recinte, així com la desaparició del conjunt del tram del canal a l'Hospitalet i a Cornellà ens semblen aspectes molt negatius. Resumint, podem veure que el projecte de l'ARE té més debilitats que fortaleses.